I'm Rick Harrison, and this is my pawn shop. I work here with my old man and my son, Big Hoss. Everything in here has a story and a price. One thing I've learned after 21 years, you never know what is going to come through that door. Bon dia, ja hi és l'amo? No hi és pas, ara. Ha seguit per provar una moto. Què m'aporteu aquí? Són bonyetes catalanes, 100% autèntiques. Una recepta de la meua besàvia. Faves, sí que són guapes. Ben cuites, regulars. Quan en voleu? En vull $500. $500 és força calés. Me cal demanar una amiga, experta en gastronomia. D'acord? Oh, feu. Les bonyetes són una pastisseria tradicional de Pasques a Catalunya Nord. Ara se'n venen moltes. Penso que podria guanyar un munt de sols amb aquestes. $500 és força calés. S'ho he demanat a una amiga, experta en gastronomia, que vingui per confirmar. Amb què te puc ajudar? Aquesta niñona m'ha portat bonyetes. Semblen veritables, me voldria la teva confirmació. Home, són perfectament fregides. Tenen la bona color. Fan bona flaire. Realment són molt fines. Me sap greu de vos dir que no són pas autèntiques. No és escrit correctament. Si fossin bonyetes genuïnes, s'escriuria així. Veieu? És completament diferent. S'ha d'escriure d'aquesta manera. Llavors, què valen? I bé, jo diria entre $4 i $5. I bé, val pas la pena. Millor que me les guardi. Som força decebuda. Me pensava comprar una Harley Davidson amb aquests sous. En tot cas, hauré après quelcom. Escriure bé, respectar l'ortografia, és la clau de l'autenticitat. I'm Rick Harrison, and this is my pawn shop. I work here with my old man and my son, Big Hoss. Everything in here has a story and a price. One thing I've learned after 21 years, you never know what is going to come through that door.